Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SESCAC la següent partida del Campionat d'Espanya per edats sub-14 de l'any 2014 celebrat a Salobreña durant el mes de juliol. De la segona ronda he triat esta partida entre Guillem Porta, de Catalunya, en peces blanques, davant Ana Redondo, d'Andalusia, en peces negres. Guillem Porta té quasi 300 punts d'elo més que la seva rival i durant el torneig va estar jugant habitualment en les primeres taules. Anem en la partida: E4, E5, cavall F3, cavall C6 i alfil C4. Veiem que Guillem Porta opta per l'obertura italiana davant la defensa amb E5 d'Ana Redondo, segueix alfil C5 i cavall C3. Variant simètrica, en comptes de la més dinàmica i ambiciosa C3, que s'explica àmpliament en els vídeos corresponents, i podeu accedir clicant l'enllaç. Seguim tarant la partida després de cavall C3, cavall F6 per part d'Ana Redondo, D3, D6, simetria que Guillem Porta desfarà amb alfil E3 i que Ana Redondo trencarà definitivament amb la captura alfil per E3 en comptes de l'alternativa més segura alfil B6. Després de la captura alfil per E3, segueix F per E3 i ara tenim esta posició que resulta un poc millor per a les blanques, per la columna F oberta i el peó doblat però central. A continuació segueixen les jugades naturals, en roc i cavall E7 per part d'Ana Redondo per a dur este cavall al flanc de rei via H6. No obstant, l'alternativa seria cavall A5 per eliminar l'alfil de caselles blanques. Seguint amb la partida, cavall H4 és la continuació de Guillem Porta, que es prepara per a poder operar en la columna F i dur el seu cavall a F5 quan resulte convenient. Segueix C6, dama F3, alfil E6. Vàries jugades després, Ana Redondo decideix imitar el seu rival fent la mateixa maniobra. Segueix alfil B3 i així veiem que Guillem Porta no captura en E6 i Ana Redondo continua amb la captura alfil per B3. Però això ja és una errada. Amb esta captura s'obre una altra columna per a les torres blanques i sobretot desapareix el defensor natural de la casella F5. Segueix A per B3, cavall C6 i cavall F5. D'esta senzilla manera, Guillem Porta ha dut el seu cavall a esta magnífica casella i per tant les blanques ja estan clarament millor. Però si Ana Redondo encara tinguera el seu alfil E6 i poguera canviar-lo per este perillós cavall, ja no seria igual. Segueix cavall E8, dama H4, H6 i H4. Aplegats així, és evident que les blanques poden crear amenaces sobre el rei negre, però s'ha de triar la millor manera de fer-ho, i sembla que, en comptes d'esta jugada, cavall E2 era una alternativa més efectiva. Seguint en la jugada de la partida, després de H6, H4, rei H7, per part d'Ana Redondo, H5, i ara, amb el seu cavall amenaçat, s'equivoca greument amb la retirada cavall H8. Una jugada ruïna que resulta francament incomprensible quan la natural cavall E7 era una alternativa perfectament factible. I així el jugador català continua amb torre F3. Després de cavall H8, torre F3, i és evident que les blanques tenen un atac fortíssim. Ana Redondo intenta defensar-se amb G6. L'alternativa seria dama H5, que almenys intentava el canvi de dames, però les blanques contestarien amb dama H3 i a continuació expulsarien la dama negra per a seguir acumulant peces i creant amenaces contra l'enroc negre. Després de G6, Guillem Porta ha de decidir com continuar l'atac i opta per la més senzilla H per G6. Però aquesta jugada resulta ser un error, perquè desperdicia altres alternatives millors, com ara cavall G3, amb la idea d'aprofitar la tensió sobre G6 per augmentar la pressió i crear amenaces més greus. Així, la pitjor alternativa per a les negres seria dama G5, ja que després de dama D7, rei G7, dama B7, torre D8, ara la captura torre per A7, i a continuació simplement la captura en G6 farà caure la posició negra. Per exemple, rei G8, H per G6, dama per G6, ja que cavall per G6 seria simplement torre per F7, i després dama per G6, cavall F5,
i les blanques ja tenen una posició completament guanyadora. Després de cavall C3 seria preferible dama E7, però després de la continuació natural torre de F1, cavall G7 i torre F6, s'acumula una pressió molt forta sobre la posició negra que cada vegada ho tindria més difícil per a poder resistir. Tornant a la partida, després de la captura F per G6, segueix la recaptura F per G6, la retirada cavall A4, el canvi en F3 i cavall F6. D'esta manera, les negres es refan i Ana Redondo pot consolidar la seva posició. Segueix dama E6, rei C7, D4, dama D7, ben jugat ara per part de la jugadora andalusa, qui té clar que en aquesta posició les amenaces blanques són fàcilment rebutjables. Però després de dama C4 s'equivoca amb D5 i sembla que no té clares les prioritats. Una vegada anul·lades les amenaces blanques, el més important per a les negres és retornar el seu cavall A8 al xoc amb la natural cavall F7. En canvi, ara la posició pot obrir-se quan les peces negres encara no estan ben preparades. I així, després de D5, Guillem Porta continua en dama D3, però sembla millor la captura directa E per D5, C per D5 i dama B4, i així les negres pràcticament estarien obligades a entregar un peó amb A5, ja que si per exemple E4 seguiria cavall E5, que seria francament desagradable, després d'A5, simplement amb la captura en A5, i ara també els canvis en D4 i cavall F7, les negres aconsegueixen alliberar-se, però pel camí les blanques han guanyat un peó. Tornant a la partida, després de dama D3, Ana Redondo continua amb la captura de per E4, ja que és evident vol canviar peons i simplificar la posició, però sembla que també s'equivoca en l'ordre. Era preferible E per D4 primer, encara que després de E5 es podien produir complicacions que, no obstant amb un xoc correcte, les negres podrien solventar adequadament. En la partida, després de D per E4, segueix cavall per E4, i ara les blanques estan millor i, francament, serà difícil sostindre la posició negra en bones condicions. Segueix E per D4, cavall per F6, rei per F6 i E per D4. Així era difícil d'imaginar, però una jugada com torre A4, per a intentar reprendre en D4 amb la torre, C5 i ara E per D4, deixaria les blanques en una posició molt millor i sobretot el rei negre en una posició francament molt precària. En la partida, després de E per D4, segueix rei G7 i cavall E5. I així les blanques estan millor, però amb una defensa aplicada és possible que les negres puguen sortejar els perills i la partida perfectament podria acabar en taules. Però ja en la seva primera jugada, Ana Redondo s'equivoca amb dama F5, oferint prematurament el canvi de dames. Eren preferibles tant dama D5 com, per exemple, dama E6. Després de la continuació de la partida, dama F5, Guillem Porta té diverses continuacions favorables. En principi, la més senzilla és simplement el canvi de dames i després de C3 jugar tranquil·lament este final amb un xicotet però còmode avantatge. I l'altra seria dama C3, plantejant ja amenaces incisives sobre la posició negra, per a començar torre F1 i una pressió molt forta per la columna F, que impediria l'eixida del cavall d'H8, i també al mateix temps avançar D5 i crear amenaces a la descoberta per la gran diagonal. Seria pràcticament obligat per a les negres continuar amb torre F8 i després de cavall F3 hi hauria la doble amenaça de D5 amb l'escac a la descoberta i la captura amb torre A7 entrant per la setena fila. Tot això faria que la posició d'Ana Redondo seria francament molt difícil de sostindre. Tornant a la partida després de dama C4, torre F8 és la continuació natural d'Ana Redondo i Guillem Porta respon amb cavall F3 i així tots dos jugadors ja estan en apurs de temps i comencen a succeir-se les jugades descuidades i fins i tot les errades clamoroses, començant pel cavall F7 d'Ana Redondo, deixant-se el peó de A7, en el seu lloc era preferible, evidentment, la senzilla A6. És curiós com, després de tindre el cavall en A8 marxinat durant moltes jugades, Ana Redondo tria un moment francament inoportú
per a retornar-lo al xoc amb cavall F7, deixant-se el peó de A7 pel mig. Guillem Porta el captura immediatament amb torre A7 i ara esta torre en la setena fila pressionarà la posició negra. A més, ara a continuació Anarredondo comet una altra errada amb cavall D6, deixant-se un segon peó amb dama per C6 degut a la clavada del peó de B7. I ara ja, amb dos peons de més, l'avantatge de Guillem Porta ha de ser decisiu. Anarredondo continua amb dama F4, intentant algun contraxoc en el flanc de rei. Guillem Porta respon amb dama C3 i a partir d'ací, evidentment, ja el que vol és canviar dames per a tractar de realitzar el seu avantatge de dos peons de la forma més tranquil·la possible enmig de l'apur de temps. Segueix G5, D5, l'escac a la descoberta, rei G8 i Guillem Porta ja intenta forçar el canvi de dames amb dama D2, encara que hauria sigut preferible intentar-ho mitjançant dama E5. En la partida, després de dama D2, segueix dama H3 i així Guillem Porta s'equivoca de forma terrible, inclús per estar jugant a punts de temps, amb dama E1. En el seu lloc hauria sigut preferible la senzilla i correcta dama E3 i en cas de torre E8 simplement dama F2, conjura tots els perills. En la partida després de dama H3 va seguir dama E1 i ara Anarredondo aprofita la seva oportunitat amb torre per F3. És evident que Guillem Porta enmig de l'apur de temps no va veure aquesta jugada. Dama per G3 i torre per G3. I així la posició ha canviat bruscament i en poc de temps tots dos jugadors s'hi han d'adaptar. La partida continua amb rei F2, cavall E4, rei F1 i cavall D6. Amb aquesta seqüència Anarredondo demostra la seva voluntat de repetir jugades i fer taules, però atenció perquè si en comptes de repetir amb cavall D6 hagués jugat torre E3, deixant-se el peó de B7, torre per B7, però ara G4, amb idea de G3, d'esta forma el rei blanc quedaria confinat en la primera fila i quedaria sota amenaces de mat mitjançant cavall D2 i torre 1, i així les negres tindrien bones oportunitats de victòria. En la partida, després de cavall D6, rei F2, cavall E4, novament rei F1, cavall D6, i ara Guillem Porta canvia de jugada amb torre A4, amb la qual cosa demostra la seva voluntat de guanyar, malgrat que repetir i acceptar l'empat haguera sigut el més prudent atesa la posició que hi ha sobre el tauler. Ara bé, psicològicament també cal tindre present que ha tingut una partida amb bones possibilitats de victòria i sembla que ara no vol resignar-se a empatar. La partida segueix amb H5, torre B4, B5 i torre D4, ja que en cas de C4 directament resultaria francament molesta la clavada torre G4. Després de torre D4, Anarredondo continua amb torre G4, pràcticament forçant el canvi de dames. Segurament hauria sigut preferible rei F7, hauria seguit C4, que objectivament no és millor per a les blanques, però sí que és cert que en apunts de temps que els peus blancs es mobilitzen resulta francament desagradable. En la partida després de torre G4, Guillem Porta canvia torres i ara aplega el torn de que tots dos reis s'acosten al centre, però així ja Anarredondo deixa passar la seva primera oportunitat i continua amb cavall F5 en comptes de la més senzilla i natural rei F6 i després de rei D4 cavall F5, rei C5 i cavall E3. Així la idea de les negres seria capturar el peó de Che amb el cavall al temps que el seu rei bloqueja el peó de D i altres peons passats blancs i a continuació les negres deurien guanyar fàcilment. En la partida, després de cavall F5, segueix rei E4, rei F6, C4 i G3. Novament, Anarredondo deixa passar una oportunitat similar a l'anterior. Amb la continuació B4 i després de C5, cavall H4, tindríem una posició molt similar. Les negres capturarien el peó de Che, el seu rei bloquejaria l'avanç dels peons blancs i a continuació deurien de guanyar amb el peó de Che passat. Després de G3 segueix C5. Objectivament era millor C per B5, encara que enmig de l'apur de temps resulta més natural mantindre els peons lligats. Però amb la continuació C per B5, cavall D6, rei D4, el negre recaptura el peó, rei C5,
però sí l'important és que el peó blanc ja avança a la sisena fila i així les negres ja no podrien anar en el seu cavall a capturar el peó de Che blanc. Per tant, la posició hauria acabar en taules, encara que encara hi ha marxa perquè es produeixi qualsevol altre resultat. Tornant a la partida, després de la continuació més natural, C5, segueix cavall a 4, C6, rei E7, rei E5 i cavall C6. Però així Ana Redondo ja deixa passar també una altra oportunitat amb la captura cavall per G2. És cert que deixar avançar els dos peons blancs fins a la sisena fila sembla perillós i resulta delicat en apurs de temps, però objectivament era guanyador. De 6, els dos peons apleguen a la sisena fila, però el rei negre bloqueja les caselles de coronació i quan el rei blanc avança rebrà l'escac del cavall negre. Els peons blancs no podran coronar i a continuació les negres coronaran fàcilment el seu peó de Che. Després de rei E5, cavall C6, rei F5, cavall H4, però amb cavall F4 haguem pogut veure una variant molt similar a l'anterior. Rei C4, cavall C2, rei per C3, cavall E3, el rei blanc no podrà capturar el segon peó de Che i així les negres també guanyaran fàcilment. Després de cavall H4 va seguir rei E5, cavall C6, així novament Ana Redondo tindria altres oportunitats, o bé cavall C2, de forma similar a la posició anterior, després de D6, rei D8, i quan el rei blanc avança l'escac del cavall, o bé la més complicada, l'escac en cavall F3, i després de rei F5, cavall E1. Bé, la partida va seguir després de rei E5 en cavall C6, rei F5, cavall H4 i s'assignaren les taules. En la part inferior de la pantalla teniu els enllaços als vídeos corresponents a altres partides de torneig. Espero que us hagi resultat interessant. Gràcies per la vostra atenció i fins el proper vídeo.